Llavors, si amb això no n'hi hagués prou, just a darrere els ulls, en aquesta franja fosca, hi tenen les orelles. Casper. Just aquí darrere tindrien les seves orelles. I el curiós és que no la tenen al mateix nivell, a la mateixa alçada, sinó que una la tenen més amunt i l'altra la tenen més avall. La pròpia natura els hi fa por. No estan acostumats, tot i que puguin tenir l'instint d'un dia de marxar, sobretot quan ja comencen a ser una mica adults o vulgueu-vos trobar parella. Són intel·ligents. I llavors, això que a la natura tenen una funció molt important. Els corbs, les gralles, els propis falcons peregrins, voltors. De vegades hi ha una visitant, que és l'àliga daurada. Una família d'àliga daurada està al voltant d'uns 5 quilos. És molt ràpida en línia recta, unes grans urpes i un gran bec. Buscar ratolins. Si tots els rapinyaires tenen una gran vista, els xoriguers, a més, poden veure la llum ultravioleta. Quan està a punt d'haver-hi tormenta, el cel està carregat de petits insectes, de saltamartins, papallones, carrets. L'agafen, nosaltres diem que lliguen la pressa i van a poc frenant fins que arriben a terra. Quan a vegades se'ns cau algun trosset, llavors el no marxa fins que no ho ve tot net. Es pot tocar? Sí, és l'únic que es pot tocar. Només. Qui és? Qui és? On estàs? Aquí. Doncs podeu veure que el seu comportament, que l'olfacte és el seu sentit principal, però també aquestes orelles tan llargues que té ens indiquen que l'oïda és molt important i els seus ulls li permeten veure molt bé. Més o menys a finals d'aquest hivern, començament de primavera, l'època d'aparellament, ell ja serà tot un noiet en plena pubertat. Si us heu fixat, quan menja...